Amb la possibilitat que el Tribunal Constitucional aixequi la prohibició de celebrar curses de toros, aquesta tarda el col·lectiu antitaurí ha mogut fitxa. S'han concentrat davant de la plaça La Monumental. Què diuen, Marta Font? Més de 100 persones es concentren aquí a les portes de la Monumental amb una consigna clara: mostrar el seu rebuig a la reposició de les curses de braus a Barcelona i a Catalunya i també per demanar l'abolició d'aquestes curses a la resta d'Espanya. En espera de la sentència del Tribunal Constitucional, aquesta és la primera protesta de la campanya Missió Abolició, organitzada pel Partit Animalista i que també anirà acompanyada d'altres mobilitzacions arreu del territori. A Catalunya no hi ha curses de braus des del 2012 i ara sembla que el Tribunal Constitucional, en resposta al recurs presentat pel Partit Popular, en podria derogar la prohibició. Des del Partit Animalista asseguren que es tracta d'una tradició que ja forma part del passat. Estem molt emprenyats que hagin fet servir una altra vegada els animals com a moneda de canvi d'un discurs polític que no té res a veure amb els animals. Hem cridat a la ciutadania aquí per dir ben alt que això forma part del segle XX, és a dir, que el segle XXI no té res a veure amb la tauromàquia. Recordem que l'Ajuntament també està treballant perquè les curses de braus no arribin a la ciutat, declarada antitaurina des de l'any 2004. De fet, asseguren que en el cas que el Constitucional doni per bo el recurs del Partit Popular, això no afectaria a l'ordenança municipal.